Hola companys, benvinguts a Finques Arquitect. Avui us vinc a presentar la millor casa d'Alpicat. Acompanyeu-me. Primer de tot veieu que és una casa guapíssima de la part de fora. Tenim 4 plantes i tenim zones exteriors molt xules. Coses a destacar, aquest espectacular espai en planta baixa. Fixeu-vos que us hi caben fins a 5 cotxes sense problema. A més està tot enrojolat, il·luminació i accés a una terrassa molt xula. Acompanyeu-me. Aquesta casa és cantonera i passant amb aquest caminet arribem a la part de la terrassa de fora. Bueno, doncs tenim aquesta espectacular zona aquí a darrere. Fixeu-vos, totalment vallat i teniu possibilitat de posar la barbacoa. Coses a destacar, la façana de la part posterior. Obre vista, terrasseta dalt. Tenim il·luminació natural a lo que és el magatzem. Pugem cap a la part de dalt. Doncs bé, ara sí que us començo a presentar el que és l'habitatge en si. Passeu per aquesta estupenda porta i fixeu-vos el hall per pujar cap a dalt. Acompanyeu-me. Ja acabem d'arribar. Acompanyeu-me, entrem al menjador. Bueno, companys, fixeu-vos l'amplitud d'aquesta estança. Aquesta estança tenim il·luminació natural, aire condicionat i sortim amb aquesta estupenda terrassa. Com veieu, l'espai amb aquesta casa està per tot arreu. Aquesta zona, ideal per prendre qualsevol cosa amb els companys. Vistes cap a la terrassa, i aquesta, la nostra, és la més gran de totes. Però té molt més aquesta casa. Tenim estufa de teler, espai pel televisor i un menjador ampli. Aquí poden jugar els teus nens, sense problema. Tenim quarto de bany, que ja us l'ensenyarem quan vingueu. Tenim cuina i una habitació aquí a baix. Endavant. Cuina totalment àmplia, amb espai per la taula, campana decorativa de vetro, moble columna i un rebost. Això molt important per totes aquelles cases que viu tota la família. Acompanya. Habitació individual, però aquesta està dins de la planta, ideal per un despatx. I a la part de dalt. Fixeu-vos quina suite principal més xula. Una de les millors estàncies que té la casa és l'habitació pels propis propietaris. 2 zones d'armaris amb quarto de bany i balcó privat. Aquests armaris d'aquí, per amb ell, i aquests per amb ella. Acompanya'm. Quartos de bany amb il·luminació natural. I 2 habitacions que són la dels fills, però totalment equipades. Llum natural i unes vistes espectaculars. I també tenim balcó. A més, aquesta habitació compta amb doble tancament de vidre. Acompanya'm. Coseta molt important és que les plantes les tenim separades per una porta que separe el tema de la ventilació i el tema del fred i la calor. Però entra primer amb aquesta. Aquestes estupendes vistes teniu tranquil·litat a dins del poble. Recordeu, Alpicat és un poble molt buscat i estareu a mar de còmodes. Pugem cap a dalt. Perquè segurament us esteu preguntant, què és aquest espai d'aquí? Com és que aquí hi ha un pilar? Doncs no és un pilar, és el hueco per l'ascensor. Està tot pensat. Quieto. Aquest espai no us l'ensenyarem, però tenim una guardilla aquí dalt amb 2 terrasses guapíssimes amb plaques solars. Vine, truca'ns i ho descobriràs.